Hola, què tal? Com esteu? La pandèmia pel coronavirus, el confinament, el distanciament social han canviat moltíssim les nostres vides, han canviat radicalment el nostre dia a dia i trobem a faltar moltíssimes coses. Jo una de les coses que trobo a faltar són els debats que munta el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, el CCCB, però que per sort aquests dies han fet la versió confinada i han impulsat una versió de debats en línia per reflexionar una miqueta precisament sobre això que ens està passant, no? Les diferents dimensions i impactes d'aquesta pandèmia. En un moment, a més, en què les reflexions penso que són més necessàries que mai. Avui, en col·laboració amb l'Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, l'ICREA, tinc el plaer de conversar amb un científic que és un habitual d'aquesta casa del CCCB, perquè ha col·laborat en diverses ocasions i segur que molts el coneixeu. Ell és professor d'investigació i crea a la Universitat Pompeu Fabra, on dirigeix el Laboratori de Sistemes Complexes. Ricard Soler, com estàs? Bueno, aquí confinat, no com tothom, no? Com portes el confinament? Bueno, suposo que com tothom una barreja d'adaptar-te a una forma de vida alternativa, no? I, per altra banda, les preocupacions que un té per gent que ha estat malalta, que tot fa passar malament, la desconnexió d'amics i de gent que t'estimes i que no pots veure ni abraçar, no? Em sembla que no és cap novetat, no? També aquests dies molts dèiem, no? Aprofitarem per fer coses que teníem pendents i l'altre dia que mirava el teu timeline de Twitter, dic, mira, el Ricard volia aprofitar per endreçar una mica la seva taula de treball. No sé si ens la deixes compartir, perquè tenim la imatge de la teva taula de treball. Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí. La idea era endreçar-se més i ja veus que no ha acabat de funcionar del tot. Vaja, esperaves això, no? Que et donés l'oportunitat de canviar alguns hàbits, ser més organitzat, però veig que... No sé si ara mateix la tens igual de desordenada que la imatge. Una miqueta menys, però per l'altra banda tinc que dir que sí que m'ha servit per endreçar una mica les tasques de cada dia, no? Jo soc bastant desendreçat i ara em poso una mica d'ordre i això no ha anat malament del tot. Nosaltres tenim la sort que tenim unes feines que es poden continuar fent des de casa, no tothom ho ha pogut fer. Què tal això de teletreballar? No massa content, perquè la veritat és que, clar, penso que una part del meu treball no és el central, però és docència. I jo aquest trimestre tenim 2 assignatures que són de pissarra i la veritat és que convertir tot això en petits vídeos i perdre el contacte amb els alumnes i la discussió no és una cosa que em posi molt content, la veritat, però entenc que no hi ha més alternativa, tampoc, no? Ja és l'última imatge que et posem, però és que és l'altre impacte que em vaig endur. Saps quina és, no? La imatge d'aquestes pissarres que has aconseguit trobar com a resposta que te'n falten i pintes les finestres. Sí, aquí tinc les portes que donen a fora al pati interior de l'edifici i sí, realment els fem servir molt les pissarres, no? Per pensar, per articular idees i bé, o les parets o això, no? O sigui... Doncs, escolta, si et sembla, comencem a parlar una miqueta ja més a fons del coronavirus i la teva visió com a científic. I a mi m'agradaria començar amb una reflexió general, perquè sempre diem que la ciència ha de ser multidisciplinària, que els problemes són complexes, tu millor que ningú ho sabràs, i que s'ha de donar resposta des de diferents disciplines. I ara ho estem veient més que mai, no? Com diferents àmbits del coneixement estan intentant atacar un mateix problema. Correcte, sí. Per nosaltres no és tan nou i en el context de si vols, la virologia, l'epidemiologia, la visió transdisciplinar és força important, perquè sabem molt bé que des d'entendre l'origen del virus, d'alguna forma saber quin és el seu genoma o la seva arquitectura, fins a l'escala gran que estem patint ara, que és la propagació del virus a gran escala i com s'ha de manegar la situació, no? Doncs, entremig, hi ha una sèrie de problemes, molts no resolts, però científicament el discurs i l'intent de connectar aquestes escales
fa la complexitat del problema, que tenen moltes qüestions, és constant. Ara el veiem molt més amplificat, molt més visible, no? Però està allà i és una cosa que sempre insisteixen molts alumnes, no? Perquè a classe, per exemple, curiosament, fem també coses d'epidèmies i sempre els plantejo això, la multiescala, no? I el virus de la sida, per exemple, és un exemple molt desgraciat, però molt interessant de seguir, perquè quan també va haver aquella pandèmia doncs va haver-hi treballs de tota mena, des de poder fer una predicció de què passarà amb el virus d'aquí 2, 10, 20 anys, fins a saber aquest virus d'on venia, no? Precisament, i el seu genoma com funcionava. Clar, està clar que la medicina està a la primera línia, no? Ara mateix de la pandèmia, però estem veient com els genetistes estan intentant entendre el perfil genètic del virus o la bioinformàtica, no? Està mirant quins fàrmacs ja existeixen i es poden aprofitar per tractar els malalts de la Covid-19, les matemàtiques, no? Fins i tot per fer prediccions d'aquesta pandèmia. És a dir, és infinit tots els perfils que poden contribuir al que està passant. Totalment, sí. Clar, quan no coneixes, pot xocar a vegades pensar això que els models matemàtics siguin tan importants, però en epidemiologia han estat centrals durant 50 anys o més, no? I per entendre si l'epidèmia es propagarà o no, es necessiten les matemàtiques, es necessita tenir un model de què fa el virus i de com ens recuperem nosaltres, no? El que passa que en els darrers 20 anys, una mica a cavall de la teoria de xarxes i d'entendre el món com un sistema, doncs s'han desenvolupat moltíssimes noves eines que tenen en compte, per exemple, que la mobilitat de les persones i altres perfils que fins ara no es posaven. Els models es fan més fiables, però sí, les matemàtiques són molt importants. Explica'ns també una mica com funciona habitualment la ciència, que el procés que comporta és lent, no és ràpid fer ciència, i en canvi ara estem veient justament tot el contrari, no? És com una paradoxa. Fa 4 mesos que coneixem el virus i ja sabem moltíssimes coses, encara en falten moltes, evidentment, però és com si estiguéssim veient la ciència en streaming, no? Gairebé. Sí. Aviam, un altre cop el mateix. En part, el que estem veient ara és una cosa que és relativament habitual i és que si mires de com funciona avui en dia la comunicació dins de les comunitats científiques, una cosa que entre els físics s'ha fet comú de fa molt de temps i entre els biòlegs i clínics s'està fent més i més, sobretot ara, més freqüent, és el de fer una recerca, escriure un article. Normalment el procés és enviar-ho a una revista on hi ha gent experta que s'ho ha de mirar i ha de decidir si allò val la pena o no. Ara hi ha un pas intermig, que és això que fem de pujar els articles a servidors on immediatament està la informació disponible. Clar, en el cas, com tu deies, la ciència és lenta. Al final, moltes coses s'han de validar. Hem de ser sempre crítics. Sempre s'ha de veure aviam si el que diem realment és validable o no. Això és essencial. Però, en aquest cas, era important, de fet, compartir la informació. Molt important. I ho hem vist d'una manera increïblement ràpida, no? I això crec que és un avantatge perquè ara mateix les possibles solucions de diferents problemes requereixen experts molt diferents, no? Tornem a la interdisciplina, també. Doncs bé, jo crec que això és un fet històric, no? Veure a l'escala i a la rapidesa amb què té lloc. Clar, habitualment, quan trobeu resultats, el que feu és enviar aquests resultats escrits en un article en una revista científica, on hi ha altres persones que són experts també en la matèria, revisen aquest article, us el tornen, feu correccions, aquest article torna a la revista. Això són uns quants mesos i el que dèiem, ara tot això es comparteix directament amb la comunitat i és tot el món o tota la comunitat científica qui discuteix els vostres resultats. I això és molt bo, deies, perquè, clar, tot va molt més ràpid. Però no sé si també hi ha una altra cara, no? Algun perill de dir és que hi ha un resultat penjat que potser no és prou sòlid, no és prou rigorós i, no sé, els periodistes potser ens en fem ressò o doncs té un altaveu que no hauria de tenir si hagués passat pel procés de revisió. Sí, això pot passar sempre. Ara és més arriscat, clar, perquè la informació surt i es pot
interpretar, no necessàriament incorrectament, sinó sobreinterpretar d'alguna manera. No? Per això també crec que ara és un moment interessant perquè estic segur que els periodistes estan molt pendents d'aquesta ciència que va sortint i és molt important que entre el periodista i el científic hi hagi una bona comunicació. No? Jo crec que això és totalment... Els problemes poden ser totalment evitables i també crec que aquí també tenim una oportunitat bona, no? de progressar en aquesta direcció. El teu perfil justament és multidisciplinari, és el que dèiem abans, no? De diferents àmbits de la ciència. Doncs en tu ets físic, tu ets biòleg i a més una de les teves especialitats són els sistemes complexes. Quina és la complexitat? És òbvia, la pregunta, però quina és la complexitat del problema actual? Doncs, veritablement extraordinària, no? Si pensem en les causes i els impactes futurs, des d'un cantó a l'altre hi ha un repertori tan gran de coses que és aclaparador. No? D'una banda, el virus té un origen que no és tan sorprenent com es podria imaginar, és a dir, hi ha unes motivacions al per què ha passat el que ha passat. Hi ha implicacions des del punt de vista de la importància de tenir un sistema de ciència que funcioni adequadament. La col·laboració aquí jo crec que ha estat una cosa fantàstica. I hi ha moltes escales relacionades amb com interacciona el virus amb nosaltres, perquè encara que sabíem coses del SARS, d'altres petits brots que va haver-hi, les incògnites són molt grans, entre altres coses perquè el virus acaba connectant amb el sistema immunitari. El sistema immunitari és un sistema realment complex, amb el nostre organisme, és l'escala més gran, que és el nostre sistema respiratori, etc. I després hi ha totes les derivacions que ja estem veient, de la política, la sociologia, l'economia. Si no en teníem suficient en el primer, ens queda tota la resta. O sigui que aquí també han de jugar un paper gent de disciplines allunyades de la ciència estàndard, que també seria bo que parléssim tots plegats. Les ciències socials, que també, evidentment, se sumen a les ciències exactes o naturals o més, no sé com dir-ho, però ja ens entenem. Sí, que cada vegada hi ha més connexions, de fet. Des de la teoria de sistemes complexos han anat sortint alguna quantitat de branques d'investigació que tenen a veure amb l'origen de la societat, del per què la societat és estable o inestable. Totes aquestes coses són importants. Fins i tot pensant en el relat històric posterior. Jo crec que no ens donem compte del tot que com que estem enmig d'aquesta situació extraordinària, és històrica. La lectura que faci a posteriori és important que tingui presents no només els científics, sinó, òbviament, perquè moltes coses de l'impacte que es donen són coses de psicologia, de sociologia. Hi ha molta tela aquí. I tant. De fet, abans que l'Organització Mundial de la Salut declarés la pandèmia per coronavirus, ho va fer per infodèmia, per excés d'informació. I a més, informació que no sempre és veraç i rigorosa, i just ara parlaves de l'origen del virus, i es va dir que si el virus s'havia creat en un laboratori i teories de la conspiració, No sé quines relacions veus, tu que treballes amb xarxes complexes, sistemes complexes, doncs això, com es propaguen els virus i com es propaguen també totes aquestes fake news. Sí. És un tema que és un dels temes estrella entre la gent que treballa en propagació d'epidèmies, en sistemes complexos, amb xarxes. La xarxa és el punt clau aquí. I és molt interessant per molts motius. Ja sabem que també la informació i la desinformació es propaga per les xarxes gairebé, matemàticament, com a mínim, i de manera molt semblant als virus reals. Clar, tenim un problema greu perquè resulta també de la forma en què la informació s'emmagatzema i com la mirem nosaltres. Hi ha una gran part de la gent tendeix a mirar la seva cambra particular d'opinions i això, clar, t'acaba aïllant una mica del pensament crític, perquè acabes ficat una mica en el que vols escoltar. I això suposo que dona peu que es repeteixen històries que hem vist anteriorment, de que apareix una amenaça, diguem-ne, a una escala molt gran,
a vegades costa entendre l'abast i la incertesa ens porta a mirar-nos informació que realment no és fiable. I als Estats Units en particular doncs, ho estem veient ara en gent com la Judy Mikovits, que és una persona que va acabar fora del món de la ciència perquè va cometre frau científic, de fet, i que ha trobat una oportunitat fantàstica de dir que barbaritats molt grans sobre que el virus ha estat fabricat, que és un complot i sobretot, com que vivim en aquesta xarxa peculiar de comunicacions, fer una bona fortuna amb els likes de la xarxa. No està malament. Clar, i això és una cosa que s'ha de combatre molt seriosament des de l'escola i el bon periodisme, fins i tot als debats que haurien de ser freqüents i que haurien de ser formulats de manera adequada, perquè aquella gent que es treu de la màniga que això és una pandèmia creada per l'home o coses per l'estil, hauria de donar-se les circumstàncies de que s'enfronti a una persona que contrarresti aquesta informació. I això normalment no passa. Els inventors de conspiracions no s'exposen a això. Perquè, clar, si algú li desmunta la paradeta, mal assumpte. Clar, aquest paral·lelisme de la propagació de virus i notícies falses és molt interessant. Ara deies que realment es poden comparar. No sé com s'estudia o com s'analitza la taxa de contagi, el famós RO, que ara tots parlem del RO d'aquest nou coronavirus, però de les fake news, això com es mesura? No ho sé, a partir de tuits, a partir de post a Facebook? Sí. Una part bona de tot això, si vols, és que disposem d'eines per treballar sobre precisament de quina forma té la propagació. I per això té una part bona, i és que com que tenim eines bastant poderoses, matemàticament sobretot, per comprendre la fenomenologia, també tenim eines per proposar estratègies per intentar combatre això. No és fàcil perquè l'escala a la que a vegades té lloc la desinformació és molt gran i com tu saps molt bé, hi ha governs que li donen un suport molt gran i lluitar contra això és complicat. Però sí que penso que de cara al futur és important que des de l'educació fins al nostre dia a dia on hem de poder participar també del que els científics estan fent, que intentem canviar això. Això és molt important. D'alguna manera, fins i tot, quasi bé la democràcia depèn de que tinguem eines per contrarrestar la desinformació. Que, efectivament, el que tu deies, com s'estudia això? Agafant informació de Twitter i d'altres xarxes socials i analitzant de quina manera té lloc la propagació. I allí també hi ha un R0 i hi ha coses que, curiosament, ens recorden que no està tan lluny dels virus reals. Una altra de les teves àrees d'especialització, Ricard, és la biologia sintètica, que això vol dir, resumint molt, crear vida des de zero. I aquests dies és el que dèiem, que si aquest coronavirus, el SARS-CoV-2, s'havia creat en laboratoris a la ciutat xinesa de Wuhan o no sé on, des de la ciència, com sabeu, com podeu desmentir que això realment no és així? Doncs hi ha diverses formes de fer-ho, des del seguiment històric de com ha tingut lloc fins a l'eina més potent de totes, que és la genòmica. És a dir, avui en dia no hi ha excusa per dir si és creat en un laboratori o no. Nosaltres només podem seguir en la cadena que ha portat des de l'origen fins a la pandèmia actual com han canviat els genomes, sinó que podem seqüenciar el genoma sencer i veure'l i qui vulgui mirar-s'ho pot disposar d'ell perquè està disponible. I això és un avantatge molt gran perquè, primer, permet traçar l'origen d'un pacient zero o fins i tot intentar, això en col·laboració ja amb la gent que està treballant al camp en biodiversitat, buscar l'espècie que podria haver estat la portadora inicial, i si algú vol comprovar, doncs ara, per exemple, ha sortit entre les coses absurdes que s'han dit per ahí, si hi havia trossos del virus de la sida o si coses molt peculiars, on pot comprovar-ho de manera fidedigna. Es pot comparar i veure, no hi ha res de res.
És un virus que no ens ha de sorprendre que hagi aparegut, perquè una mica s'esperava que això acabaria passant, i que forma part d'un grup de coronavirus força ben conegut. Vull dir que aquí no hi ha incògnita, tot això és un muntatge, i desgraciadament aquest muntatge, alguna gent, com per exemple el Jean-Luc Montagnier, que va ser un dels codescobridors del virus de la sida, Premi Nobel, que fa molts anys que està dient coses científicament bastant discutibles, doncs ha aparegut als medis, per això deia que el periodisme és tan important, ha aparegut als medis dient sí, porta trossos del virus de la sida. Des de qualsevol punt de vista això és una cosa disparatada. Però com que moltes vegades tenim la idea que l'autoritat, l'argument d'autoritat és vàlid, en ciència no ho és. L'argument d'autoritat no és vàlid mai. Però clar, dius, un Premi Nobel diu això. Doncs això ho hem de saber contrarrestar també, no? És molt interessant això de que, sí, totalment, l'argument d'autoritat, als científics no li doneu gaire importància, voleu les proves, eh? Clar, òbviament, si hi ha algú que saps que respectes i tal, com tota la vida, no? T'escolto, no? Però aquí s'acaba. L'argument d'autoritat mai pot ser un argument científic, no? Totalment. Teniu ben estimulat l'esperit crític, els científics, podríem dir-ho. No hi ha més remei, sempre tot està sotmès a discussió, no? Sí, de fet, hi ha moltes coses que encara no sabem, no? I ara ho deies, d'on ve aquest virus? No se sap. En principi ve d'un animal, però no sabem si ve directament del ratpenat, hi ha hagut un pangolí pel mig. Això ho acabarem sabent, no? Algun dia, suposo. Sí, ho acabarem sabent. Si un fa també la visió històrica a coses com el virus de la sida, també va costar lo seu acabar d'esbrinar d'on venia. Hi havia sospites molt evidents perquè es coneixia que hi havia un retrovirus molt semblant en ximpancers, no? De forma que al final traçar-ho va ser perfectament possible. Amb èbola també ha passat alguna cosa semblant i és un problema recurrent, no? A les epidèmies que hi ha hagut a altres llocs com als Estats Units que els portadors eren ratpenats, doncs també ha costat una mica més perquè no són espècies tan freqüentment estudiades, no? Però sí, el que deia abans, no? Si hi ha una pandèmia, hi ha un senyal que ens ha de portar als orígens. I també el que deies, no? Que tots ara estem com molt sobrepassats pel que està passant i no ens ho esperàvem, però potser sí que era previsible. Ja s'havia dit que això podia passar. Sí. Aviam, jo crec que diria dues coses. D'una banda, els coronavirus no són una novetat, no? Han hagut brots, moltes vegades brots petits, però també pots seguir l'històric i veure que un determinat any, fins i tot ha aparegut a les notícies, no? Una persona mor en aquella part del món degut a un virus d'aquests grups i tal, i no passa res més, no? A principis del 2000 va haver-hi un brot de SARS que van portar per davant uns centenars de persones, es va controlar. Però està allà, no? El problema quin és? I això és el que des de sempre els epidemiòlegs i científics han estat advertint, no fa un any o dos, sinó fa 40 anys. La demografia va en contra. La demografia humana creix molt ràpidament. I d'altra banda, el nostre maltractament de la natura també. Fem un ús més i més intensiu dels recursos naturals i en particular d'ecosistemes on viuen aquestes espècies que són portadores de virus. Els virus els costa molt saltar d'una espècie a l'altra, perquè estan preparats per infectar i viure amb uns portadors que són específics. Però si la pressió va augmentant i les oportunitats hi són, és qüestió de fer una altra vegada 4 matemàtiques, no? L'escala a la que passa la nostra intervenció al món natural puja molt ràpidament i donem oportunitats a virus a que passin als humans. Saltar als humans no vol dir que tingui que crear una pandèmia, però està clar que les possibilitats creixen ràpidament. Així que sí, com deia algú fa temps, doncs no és tant si passarà o no, sinó quan. I els virus necessiten un hoste, no? Un organisme viu on ficar-se, reproduir-se. En aquest cas, el nou coronavirus amb els humans, doncs, queda palès que així és.
I això em lliga amb una discussió que més que científica, jo diria fins i tot que és filosòfica, no? I a veure si ens ho pots explicar bé, que és si un virus és realment un ésser viu o no. Aquest és un debat que, quan discutim sobre, jo què sé, l'origen de la vida o la definició de vida, no? És un debat llarg que amb els anys ha anat guanyant profunditat, però que segueix allà, no? Els virus, la gran majoria, jo diria que no es mereixen anomenar-se vius, perquè són sistemes moleculars relativament simples i relativament, perquè mai hi ha res simple en aquest domini, però que necessiten entrar, com deies tu, no? Entrar en una cèl·lula i són molt petits per poder replicar-se ells sols, així que el que fan és aprofitar-se, com tots els paràsits, aprofitar-se d'un hospedador i, en aquest cas, de copiar-se gràcies a ell, no? Però, dit això, els virus són extremadament diversos, és a dir, que hi ha des de les coses més petites que ens podem imaginar, els viroids, són cadenes de 300 elements, és una cosa que està realment als límits, fins als virus més complexes que es van descobrir fa no gaire, els minivirus, que són virus gegants, no? Que plantegen preguntes enormes, perquè són virus tan grans que quan es van descobrir pensaven que eren bactèries, es va confondre, pensaven que eren cèl·lules, no? Perquè tenen al voltant de 500 gens, porten una gran quantitat de maquinària que normalment està dins de la cèl·lula, no? Doncs per què la vols, aquesta maquinària, no? I quan entren dins de la cèl·lula, que normalment són amebes i coses per l'estil, doncs creen el que es diu la factoria, no? Que és tota una estructura que ells poden induir i crear, on es copien, no? Però, curiosament, aquesta estructura es pot infectar per altres virus, no? Com si fos una cèl·lula. O sigui, fixa que les fronteres aquí queden tan difuminades que és difícil realment dir. Potser ens equivoquem intentant definir viu o no viu, no? Potser el que s'ha d'intentar és definir correctament la zona grisa, no? I és important també perquè, clar, els virus donen claus grans pels temes de com va començar la vida del planeta, de com es va fer més complexa, perquè hi ha la sospita que els paràsits són uns grans impulsors de l'evolució, no? Perquè escapar dels paràsits t'obliga a ser complex. Llavors, això obre preguntes extraordinàries, no? És un món enorme del que no sabem més que una miqueta, no? Una mica molt petita, de fet. Un món tan enorme que li heu posat un nom, no? Parleu de virusfera, que és, diguéssim, l'univers dels virus, on hi ha aquests virus petits, els grans, tots aquests que estaves ara explicant. La virusfera, sí. La virusfera, torno a dir, no sé quin percentatge coneixem, és molt petit, no? Ara, des de fa un poc temps, sabem que, per exemple, que estan constantment caient virus literalment del cel, no? Perquè se'ls emporten els corrents i tal, i estem parlant de milions de virus que estan caient a cada moment, no? Ens dona una idea bona, té una cosa positiva, és que si estan caient milions de virus i no ens fan res, vol dir que els virus no necessàriament són dolents, no? Però, per donar-te una idea de com hem anat aprenent sobre els virus, fa com 30 anys es pensava que a l'oceà no hi havia virus, no? Que quan no s'havien vist, doncs semblava que potser els virus a un medi líquid com aquest, amb sal, potser no poden viure. I una científica, investigant, es va donar compte que sí que hi havia virus, no? Virus que infectaven bacteris que estan a l'aigua. I què ha acabat passant? Doncs la recerca ha acabat passant que des d'aquests virus que sembla que no existeixen, resulta ser que els virus és el més important que hi ha a l'oceà. Realment el conjunt que no només controla les poblacions de l'oceà, pensa que cada dia aquests virus eliminen una quantitat de biomassa increïblement gegant, o sigui, hi ha una carrera constant entre els bacteris i els virus, però que ara sabem que són crucials per controlar una part del clima. No està malament, no? Perquè des de la inexistència a ser absolutament proeminents hi ha una distància molt gran. I els virus estan allà, i estan allà perquè els entenguem, perquè vivim amb ells, no necessàriament són dolents, no? I estem aprenent lliçons constantment, no? Clar, és que virus, i fins i tot abans parlaves dels paràsits, no? Són paraules que tenen connotacions molt negatives, com a mínim a la nostra cultura, amb el nostre llenguatge, però realment també tenen funcions molt importants a dins d'un ecosistema, no? Clar,
Clar, exacte. De fet, els virus són amics nostres per una sèrie de motius. Des del punt de vista ecològic, clar, estan allà, són una part important i del que desconeixem moltíssimes coses, com deia abans. No? Hi ha virus, per exemple, al sol, no? Al terra, també hi ha poblacions de bacteris que estem començant a entendre com funcionen, són importants pel canvi climàtic també, i la virosfera que està allà, pràcticament la desconeixem totalment. Però també val la pena pensar i recordar que els virus, en particular els bacteriòfags, els que infecten bacteris, van ser els grans protagonistes de convertir la biologia molecular en el que és avui en dia, no? De permetre, ho vam utilitzar com mecanismes d'entendre què passava als genomes, com funcionen una sèrie de coses bàsiques, on estan els gens, com interaccionen. Hi ha virus que portem a dintre, en portem molts, vull dir que això és així, però que portem a dintre que són coses que necessitem. Els humans en particular tenim, com tothom, tots els organismes de la Terra, una història comú amb els virus molt llarga, que la veus de diverses maneres. Per exemple, al nostre genoma hi ha quantitats ingents de trossos de virus o virus sencers que estan allà dormits. No? Això sona una cosa com preocupant, no ho és. No? És una part d'aquest genoma que no fa res, no? Però sí que ens parla d'aquesta història comú. Hi ha virus, per exemple, hi ha uns retrovirus que portem insertats i que no fan altra cosa que formar part del nostre desenvolupament i, per exemple, per completar la maduració de la placenta, falta un retrovirus que està allà, que participa en el procés. D'acord? I també hi ha virus que curiosament, quan mires com juguen el seu paper a la natura, en realitat són com mutualistes, són com cooperadors. O sigui que hem d'abandonar aquesta perspectiva del virus com un element necessàriament paràsit i negatiu. No? També n'hi ha, ara com explicaves, que fan funcions molt importants i que si no existissin els virus doncs ho tindríem complicat, no? Clar. El que passa que sí que hi ha virus que millor no entrar-hi en contacte, no? Com el que tenim ara tan present, aquest nou coronavirus, que un dels factors que ha fet que saltés a les persones, i ho apuntaves abans, era que els humans ens carreguem tot el que tenim davant, no? Ens carreguem el planeta, ens ho carreguem tot. I l'altre dia m'explicaves i em va agradar molt, no? Perquè estem com obsessionats, i és molt important, evidentment, aplanar la corba per no saturar el sistema sanitari, però, clar, també hauríem d'aplanar altres corbes, com pot ser la de l'emergència climàtica. Absolutament, sí, sí. És bastant curiós, de fet, si un analitza al llarg del temps què ha estat passant, les similaritats són bastant interessants. Per exemple, si nosaltres haguéssim fa 20 anys arribat a un acord per baixar les emissions d'una manera econòmicament raonable, perquè sempre és un problema, això, no? Per intentar assolir aquest objectiu de no passar-nos als 2 graus de temperatura, que és un objectiu que hem de complir sí o sí, doncs si ho haguéssim fet, el cost actual seria un cost assumible per a la societat. El no haver-ho fet, si mires la corba de creixement del cost que tindria fer el mateix a mesura que va passant el temps, el cost es va pujar molt ràpidament. Ens recorda la corba aquesta del virus que creix de manera exponencial. Què significa això? Doncs que quan més triguem, més ens costarà revertir el procés i fer això, i fer que la corba s'aplani. En aquest cas, la corba del cost i les conseqüències que té el canvi climàtic. En molts sentits, no és massa diferent des del punt de vista de les decisions socials i polítiques i de trobar les formes científiques d'abordar el problema. El veritable problema és que l'escala del tema de l'escalfament global és molt més gran. Vull dir que si la ciència i la ciutadania i la política es posen d'acord, tenim una finestra per revertir-ho. Però hem d'assumir, i espero que això, de tot el que està passant, en traiem alguna cosa, hem d'assumir que és un problema col·lectiu molt gran i que l'abordatge requereix de tothom, no només dels científics, òbviament. Sí, està clar que molts parlen que ara mateix és una oportunitat per fer aquest canvi de model econòmic i tirar cap a l'energia més verda i aplanar aquesta corba de la qual ara parlaves. Sí, és imprescindible. De fet, com deia abans, aquí també hi ha una analogia important. Fa molts anys que els epidemiòlegs
parlen d'aquesta idea de que hi haurà una pandèmia tard o d'hora i en el tema aquest, la finestra on passarà exactament en el temps els problemes que veurem clarament sobre el canvi climàtic, que ens haurem de posar ja alertes del tot, ja veurem quan passen, però no trigarà molt, però que fa més de 30 anys que també s'està dient, compte que tenim un problema, també està allà. No és perquè els científics no ho hagin advertit, no? Sinó perquè ho hem volgut ignorar. No? Potser us escolten poc, no? Jo crec que aquí hi ha dos parts. Si et fixes en la resposta de la gent, penso que en general la gent és receptiva a això. No? Especialment quan desgraciadament li comencem a veure les orelles al llop. No? Què passarà si tot això continua com està anant? No? El problema crec que és més que aquesta consciència ha d'arribar un altre cop des de l'educació. O sigui, hem de poder tenir les eines i això es discuteix a les aules. No sé fins a quin punt arriba o no ha d'arribar. Però també jo crec que és molt important, no és una crítica a ningú, però que es faci bon periodisme. És a dir, perquè a vegades es relativitza el problema, no? A vegades doncs, s'adopta aquesta actitud, jo això ho he patit diverses vegades, no? De dir, això és alarmisme. No? Clar, com contrarrestes això? Perquè els periodistes teniu una influència molt important i una responsabilitat molt important. No? Doncs, una altra vegada, és una cosa que crec que amb el temps va guanyant força, la comunicació entre periodistes, científics, gent que fa ciència ciutadana, però hem de reforçar molt això, perquè si la informació no arriba, si el missatge no arriba en claretat, és poc el que podem fer els científics. No? Sí, està clar que quan passi això hi ha molts debats per fer crítica, per reflexionar, no? Per millorar moltíssimes coses que clarament han fallat, per això estem ara on estem i estem parlant de tot això. Si ens fixem en el futur i ens fixem en solucions i en com revertir situacions com l'actual, a mi m'agrada molt un concepte que es diu One Health, en anglès, que és salut global, que precisament el que vol és atacar situacions com les que estem vivint ara, que és deixem de pensar en la salut humana, només en nosaltres, en cureu-me, no vull estar malalt, vull estar sa, i amplieu el focus, tingueu en compte també la resta d'animals no humans que hi ha al món i la salut de tot el planeta. Per què és important, no? I què vol dir? Quin canvi de paradigma és això, tenir en compte aquesta salut global? Sí, de fet, estan sortint iniciatives molt interessants que tots confiem que acabin convertint-se en realitats potents per canviar coses, amb aquesta idea de la salut planetària, el benestar planetari, perquè precisament el que tu dius, durant molt de temps, mentre no hem fet prou malbé els ecosistemes, ens hem centrat en nosaltres. No? Hem conquerit el planeta, hem modificat el 90% de tots els ecosistemes que hi havia, no? Quasi mai per bé, no? Per el nostre bé, sí. No? I el concepte de salut sempre ha estat centrat en nosaltres, no? Els humans. Però quan més sabem, l'epidèmia que estem patint és un exemple clar, quan més sabem, més clar és que ens hem de veure nosaltres mateixos com una part d'un sistema planetari. A vegades, quan dius això, sembla que estiguis parlant de les energies planetàries i tal i qual, i no, és una idea totalment científica. Quan malbaratem la diversitat en ecosistemes, i això des de l'ecologia ho sabem molt bé, i desgraciadament ho veiem més i més, quan perdem biodiversitat, la pèrdua d'espècies en un ecosistema, com podria pensar, n'hi ha moltes, no? Però si es perdin algunes tampoc és greu, no és cert. Això es propaga en el sistema, menys diversitat et fa més fràgil. No? Més fràgil a patògens, a invasors, a una sèrie de coses que després reverteixen directament sobre nosaltres. És a dir, que intentar pensar que nosaltres podem viure en una bombolla desconnectats de la biosfera és un error immens, molt gran. I si té algun sentit pel futur on nosaltres encara assolirem una biomassa més gran, doncs sense cuidar de la resta, tindrem problemes de salut enormes, des dels patògens que amb el canvi climàtic es faran més i més i més freqüents en àrees on ara no hi són i no estem preparats per això, fins a coses que ja patim cada dia, no? Que van des del tema d'al·lèrgies fins a la contaminació.
quan més hem pogut avançar entenent l'impacte que té sobre nosaltres, més clar és que ens resten anys de vida i ens resten qualitat de vida. Si això no és part de la salut, doncs no entenem el que és la salut. No? Integrar és molt important. Però llavors sembla que la tecnologia ens donarà la resposta a tot. I si ara tenim el coronavirus, doncs una vacuna, ja està. Si demà tenim un altre problema, doncs escolta, ja l'arreglareu, no, científics? Ja, això també és una... A vegades alguns economistes fan servir molt aquest discurs, no? De no ens hem de preocupar per res perquè ja trobarem una solució. No els economistes, sinó algú altre. No? Sí, sí. I això és una cosa que hauríem d'evitar. Fixa't que, malgrat tot l'esforç enorme que s'està posant sobre el tema de fer recerca amb una vacuna, hi ha una insistència important de realisme, de dir la vacuna no s'inventarà d'aquí 2 mesos. No? S'inventarà segurament, potser es triga un any. I un any a fer-se efectiva i que funcioni a l'escala correcta. Ets molt optimista, eh? Sí, soc optimista. Soc optimista, però això és molt lent. I hauríem de ser conscients també d'una altra part de la història, que és aquest virus podria haver estat una mica pitjor. Totalment. I enfonsar la nostra economia totalment. La tecnologia ens ha de servir pel futur? Sí, jo soc dels que pensa que sí. Però també soc dels que pensa que la tecnologia sola no. I el canvi climàtic és un exemple clar. Nosaltres treballem amb una idea que vam elaborar fa anys sobre això de reformar el planeta, és a dir, fer enginyeria sobre els ecosistemes, pensant que això serà necessari, però que no serà suficient. És a dir, hem de realment pensar en canvis bastant més profuns que s'han de començar a moure, no? Des del model econòmic fins a això, que dèiem abans, no? La nostra relació amb la biosfera. No? Ha de ser més sostenible i menys intensiva. A què refereix aquesta enginyeria sobre els sistemes? A què et referies? Bueno, això ve de la part de biologia sintètica, no? Però connectada amb la complexitat. No? La idea de perquè alguns ecosistemes, que aquest és un altre problema que no enfrontem i desgraciadament no surt prou als medis. No? Les previsions són que els ecosistemes a llarg termini, però a llarg termini no és el 2100, és abans. Doncs molts ecosistemes col·lapsaran. És a dir, no aniran degradant-se de manera contínua, sinó que experimentaran un canvi catastròfic. Això, per exemple, passarà als llocs àrids del món, que són un 40%, i on viu el 40% de la població mundial, i la proposta és, molt connectada amb el canvi climàtic, clar, la proposta és modificar genèticament espècies que ja estan en el sistema, però amb la idea d'afavorir que la biodiversitat es mantingui per evitar que arribin a aquests punts. No? És un projecte molt ambiciós i que un altre cop requereix interdisciplina. No? En aquests projectes estem ficats gent de tota mena, des de gent que està bioinformàtica, genòmica, i gent que està en estudiar amb satèl·lits la distribució de vegetació en el planeta. No? O sigui, realment, totes les escales possibles. No? Sí, seria com promocionar o accelerar l'evolució d'aquestes espècies perquè s'adaptin als canvis ràpids que estem provocant en el sistema, no? En l'ecosistema. Com a mínim, donar entre cometes, eines a l'ecosistema perquè de manera que és artificial però que es pot integrar dins de la biodiversitat, no? Donar eines perquè puguin mantenir algunes propietats que en el fons són com fisiològiques, és com un organisme també, no? Que la seva salut es mantingui adequadament, en forma d'un procés que si no ajudem potser no podran enfrontar. Molt interessant. El que està clar per això és que hi ha una cosa universal, que les desigualtats socials i econòmiques es preserven. Vull dir, hi hagi un virus, ens carreguem el planeta o els que estan millor posicionats socioeconòmicament sobreviuen millor. Ni la malaltia ni la mort ens igualen, eh? No, realment és veritat. I el tema de desigualtat, per exemple, no ho hem comentat abans, però en el context del canvi climàtic i, desgraciadament, en moltes parts del món, la forma en què es pot defensar de les pandèmies segueix allà. No? Veurem una mortalitat molt important de persones essencialment desprotegides perquè no tenen accés a una sanitat en mínimes condicions. Curiosament, no només a llocs del tercer món, sinó a llocs com els Estats Units, no? És un gran país per unes coses i una cosa bastant lamentable per altres. No? La sanitat que no tenen gent que viu al llindar de la pobresa, doncs s'emportarà per davant molta gent. La desigualtat és una part que també en les discussions de salut planetària i en general pensant en el futur
del canvi climàtic, perquè no està desconnectat d'això, és una cosa que també s'ha d'abordar molt seriosament. I de cara al futur, a mig termini, esperem quan això ja hagi passat, tu creus que n'aprendrem alguna cosa d'aquesta pandèmia? Bueno, jo necessito ser optimista, perquè com que tinc fills petits i tal, crec que n'aprendrem d'això, no? D'una banda, crec que aprendrem algunes coses, potser cadascú individualment, sobre valorar coses del dia a dia que potser no valorem tant, donar-nos compte de l'important que són algunes coses a nivell de com a persones. Hi ha per això una lliçó que també hem après històricament. Jo recordo quan la pandèmia del SIDA, que es van repetir molts esquemes que es donen ara, des de la negació fins, molt més important encara, fins a ignorar-ho, dir, bueno, això és un problema dels homosexuals, no és un problema de la gent com cal, que això va ser una cosa bastant escandalosa en molts sentits. Però també, a part de repetir-se la història dels bulos i aquestes coses, de fabricat a on, a quin laboratori estava fabricat, quan tot es va acabar, semblava clar que havíem après alguna cosa, de les amenaces globals. Els científics ja ho tenien clar, però han passat no tants anys, estem parlant dels 80 així, i no sé si m'ho aprendre. Com deia la gent en aquell moment, hi ha gent que ho va escriure específicament de dir espero que m'he après alguna cosa d'això. Ho tenim bastant oblidat, perquè a més sembla que una tecnologia, les persones que s'infecten es poden mantenir fora de l'abast de les conseqüències del virus. Però necessitem aprendre coses, jo segur. Jo per això soc dels que penso que seria molt bo que en el context educatiu, que en els instituts i tal, per exemple, s'estudiés el tema de les epidèmies. Perquè és un tipus de problema que té implicacions des de comprendre la història, és a dir, les epidèmies han jugat un paper molt important en donar forma a la història de la humanitat, fins a entendre que formem part d'una biosfera on hi ha amenaces i on hi ha coses que hem de replantejar-nos pel futur. I encara millor, com dèiem abans, els virus són una metàfora més que adequada de coses com, per exemple, la desinformació. Si ens serveix d'excusa a l'escola, a l'institut, perquè els estudiants aprenguessin exemples del dia a dia, pràcticament, el fàcil que és enganyar, i que, per tant, no t'has de limitar mai a una font d'informació, sinó que has de ser crític amb tu mateix quan llegeixes alguna cosa, per convincent que sigui, guanyaríem molt. Aquí sí que podríem treure un partit del que ha passat. I fins i tot a la universitat, a l'inici que deies, que continues fent les classes a la Pompeu, tens un exemple, un case study, que dieu els científics, boníssim pels teus alumnes. Sí, i tant. És bastant xocant donar classes, preparar aquests petits vídeos que són quasi tot de matemàtiques, d'explicar per què passen coses amb models matemàtics. És xocant pensar que una part de les classes són precisament sobre virus. Una part dels cursos que donem de malalties complexes una de les meves parts és precisament el virus de la SIDA, des del per què el genoma és com és fins a les conseqüències a gran escala. Doncs fer-ho confinat, perquè hi ha un virus que hem d'intentar evitar, doncs és una sensació bastant curiosa. I això també és curiós, perquè tu que estàs molt al dia de tots els descobriments científics i jo per feina al final també has d'estar al dia de què es va desenvolupant a tot el món. És curiós com, ostres, la ciència avança moltíssim i al final sembla que l'única eina que tinguem és el distanciament social, cadascú a casa seva. És com una mica surrealista. Bueno, és una cosa curiosa, perquè també és de les coses que un aprèn quan estudies models d'epidemiologia, que hi ha una sèrie de factors relativament fàcils d'entendre que permeten, que decideixen si una epidèmia es propaga o no. Perquè, de fet, a l'R0, del que es parla, que és una mica la capacitat de propagar que tenim, posada en un número, doncs R0 es coneix de fa molt de temps. I la cosa curiosa d'això és que si R0 està per sota d'un número concret, de 1, l'epidèmia no es pot propagar. No ho dic del tot bé perquè hi ha coses que influeixen en això.
Però socialment hi ha un llindar, no?, que et diu sí o no. I bueno, des d'aquí es poden aprendre moltes altres lliçons interessants. Però, per exemple, la mobilitat i la distància, que això és una cosa que en sabem molt més els darrers 20 anys perquè les dades ho han permès, no? Doncs una altra vegada sembla una tonteria, però en el fons, quan mires des del punt de vista de posar-li problemes al virus per saltar d'una persona a l'altra, té tot el sentit, no?, que intentem mantenir la distància. Per això també és important, perquè a vegades sembla tan banal que a un li pot costar prendre-s'ho seriosament, no?, de que tothom segueixi respectant això, perquè hem d'anar al tanto com fem el desconfinament. És crucial que això es faci correctament. No? I sí, és així de simple, però així és com funciona. Ara és un moment molt interessant que també estarem pendents, no? A veure com evoluciona aquest desconfinament, si som capaços de contenir l'epidèmia com hem fet aquests últims dies. I jo espero que quan això acabi, doncs, els científics ja esteu ben valorats, jo crec, socialment, no? Però que se us recolzi econòmicament, que heu patit moltes retallades, no? I pugueu fer ciència tranquil·lament i donar-nos respostes, no? I ajudar-nos a entendre el món, doncs, que ara mateix ens desconcerta fins a aquest punt, no? Sí. I jo penso, a més, que és important això. Jo crec que s'està fent una tasca molt bona que ha anat millorant molt els darrers 10 anys des del periodisme, de fet, un periodisme científic que realment permet transmetre idees que a vegades no són fàcils d'explicar. Però també et diré una cosa que crec que també és important, ja que hem parlat una mica de les lliçons que hem d'aprendre. També ha de servir perquè és veritat que hi ha un bon reconeixement dels científics per part de la societat. No? Però què passa amb la política? No? Com pot ser que a nivell polític, no és un problema nostre només, però aquí és un problema especialment important, hi hagi aquesta desconnexió entre la classe política, que normalment té una formació totalment allunyada de la ciència, però també un desinterès bastant gran per la ciència, lamento dir-ho. És important que dues coses, una que es plantegi seriosament, com es fa a alguns països, no? Jo potser soc un polític amb responsabilitats, no soc un científic, però tinc un comitè d'assessors del que jo em puc refiar perquè m'informin de manera no excepcional com ara, sinó de manera habitual, per saber. Vivim en un segle on el canvi climàtic, les grans pandèmies, els reptes de la intel·ligència artificial, tots són reptes de naturalesa, en el fons, o científica o tècnica. Com pot ser que un polític amb responsabilitats no estigui present aquí? I també, i això sé que és molt més difícil, fer que els polítics siguin responsables de les seves accions. No? Això és una cosa que fixa que no passa mai, en general, no? Però és important que passi. Quan la pandèmia decida, es va parlar d'aquest tema també, perquè, clar, va haver-hi països que, per exemple, a Sud-àfrica va ser una veritable tragèdia, perquè el president del país era un negacionista, sempre em deia, no, aquí no hi ha homosexuals, aquí no hi ha epidèmia. I això va voler dir que una part molt important d'una generació jove del país va morir del virus. No? S'ha de demanar responsabilitats. La ciència ens diu unes coses i no és una cosa que podem escollir de si ens sembla bé o no, perquè el que intenta ser més objectiu és la ciència. Coneixent l'abast del problema i els seus orígens, no pot ser com prengui accions, com està passant als Estats Units, per exemple. Accions totalment irresponsables que costen la vida de persones i que això no tingui conseqüències. Doncs estarem pendents i ja d'aquí uns anys parlarem, no? Si hem après alguna cosa o no. Ricard Soler, professor d'investigació i crea a la Universitat Pompeu Fabra, moltes gràcies perquè estudies els sistemes complexes i tens el repte d'explicar-ho de forma simple que ho entenguem tots. I jo crec que avui has deixat reflexions molt interessants. Cuida't molt. Igualment. I ens retrobem quan tot això hagi passat, però alerta perquè, com deies, doncs, pot tornar a passar. No és la primera vegada que passa, potser amb dimensions no fins ara desconegudes, però que no som immunes doncs, al que passa i que formem part d'aquesta biosfera, no? Com deies. Exactament, sí. I hem de ser conscients d'això. Moltes gràcies. A tu.